Sí, sí, sí. Jo van haver un temps que ho mirava. Sí. En sèrio? Hòstia, aquests programes els trobo una merda. Ja, són una merda. Són una merda. Però no sé, és que si t'agrada el que fan els concursants, està bé, és divertit. No, sí que va haver un temps que mirava un d'aquells en què tothom fa una cosa diferent, saps? Veus com tothom ho mires? No, sí, no, sí. però a mi m'agradava el que feien. Després el tema del jurat i de les càmeres buscant la llàgrima fàcil ho trobo el pitjor. Ja, és que això és el pitjor. Però no sé, és que a mi m'agrada veure la gent ballar, m'agrada molt. Ah, m'explico els teus moviments acrobàtics. Claro. Escolta, t'ha caigut bé l'Adela? Sí, és bona noia, no? Sí? Sí. Sí, és molt bonica, és molt maja. És la primera persona que vaig conèixer quan vaig arribar aquí. Ah, sí? A classe. Sí. A les sessions aquelles d'introducció que te vaig explicar. No sé, ja era d'aquí, però se va apuntar igualment. I érem molt poquets a classe. Anàvem ella, jo i un inglès, vale? Que és que mos tirava la canya a saco. Hòstia. Jo m'imagino les tirades de canya a saco barrejat amb l'anglès polar. Sí. Dear lady, would you be so kind to let me introduce my penis inside of you? Could I lick your titties, madam? No, va. A més, és que el final va ser molt trist. Perquè, a veure, l'Adela i jo estàvem ja en plan, és final de curs, este tío no para de tirar-nos la canya a saco. I vam dir, mira, no anem. I l'anglès segur que va decidir no anar també aquell dia. I res, va arribar el professor i segur que estava soles. I a més aquell dia havia portat unes pastetes en plan agraïment, despedida i tal. I Pobra! Són unes desaprensives. no sé. L'últim dia no anar perquè l'anglès us tira la canya i el profe que bombin. Ja. No, a part me va saber molt greu quan m'ho van dir, perquè jo què sé, és que me l'imaginava allí a soles, donant classe amb les pastetes i era molt trist. Potser parlava i no sonava. Saps com la teoria aquella de l'arbre al bosc? No, quina teoria. Bueno, hi ha una teoria que diu que si un arbre cau enmig d'un bosc i no hi ha ningú per escoltar-ho, no fa cap soroll. És un tema que dona per molt. Suposo que deuen haver 1000 explicacions físiques i 1000 teories filosòfiques i... Home, igual a lo millor és veritat, no? Vull dir que si el so són ones i no hi ha ningú que les puga percebre, igual és veritat que no sone. Suposo que això forma part del debat, no? Sí, suposo. Al final la cosa va de si la realitat que ens envolta és la que percebem o estem supeditats als nostres sentits. Jo simplement crec que hi ha coses que som incapaços de saber o d'entendre. Fa un temps vaig llegir una frase que era supersimple, però ho il·lustrava molt bé, que deia: intentar entendre segons quines coses és igual d'estèril que ensenyar-li àlgebra a un gos. Simplement hi ha coses que són tan lluny del nostre abast que l'únic que podem fer és fer preguntes retòriques. Hi ha gent que això l'angoixa. A mi no. M'agrada. M'agrada aquesta espècie de màgia. Aquest límit en què la humanitat no arriba i només pot seure i observar allò que no entén. També del propi ésser humà, M'agrada que hi hagi coses per explicar. I coses que mai no seran explicades. M'estic quedant subat, Sí, ja ho veig. Bona nit, guapa.
Dormes. Penso que t'estic